Un grup d'entitats de societat civil em van suggerir la possibilitat de venir a la Catalunya Nord per parlar d'alguns temes que aquí són rellevants. Principalment tres, un relacionat amb qüestions culturals i per tant la cultura del foc, les festes del foc, etc. La directiva europea que regula l'ús de material pirotècnic. L'altra qüestió era la qüestió de la recepció del senyal radioelèctric, és a dir, el senyal de televisió fonamentalment des de la Catalunya Sud, des del Principat de Catalunya cap a la Catalunya Nord, en llengua catalana, TV3, etc., i com es pot regular. I finalment un tercer tema que és molt rellevant des d'un punt de vista econòmic pel futur de tota aquesta àrea, que és la construcció d'un eix ferroviari de mercaderies d'ample de via europeu que hauria de connectar el sud dels països catalans, és a dir, des d'Alacant, València, Tarragona, Barcelona, per Perpinyà i d'aquí cap a l'eix del Roine, cap a Marsella, Lió, etc. Exacte. Europa va elaborar una directiva que regula qüestions de seguretat en l'àmbit de l'ús de material pirotècnic i cal que l'estat francès faci l'adaptació d'aquesta directiva elaborant un llistat d'excepcions, és a dir, en quins casos aquesta directiva no s'ha d'aplicar perquè l'aplicació de la directiva implicaria la pèrdua de la festa. És a dir, el problema no és pas la directiva, que ja preveu que pot haver-hi excepcions. Correcte, la directiva ja preveu la seva pròpia excepció, diguem, i la directiva diu se m'ha d'aplicar a mi mateixa sempre i quan això no apliqui festes tradicionals, populars i religioses que ha de designar l'estat membre. I el problema és aquest per l'estat francès, perquè el sud està com resolt, momentàniament resolt. Correcte. En el cas de l'estat espanyol, finalment, el Ministeri d'Indústria espanyol ha elaborat el llistat d'excepcions en els quals no s'ha d'aplicar la directiva europea i per tant es pot mantenir les activitats festives com s'han fet sempre i ara cal que l'estat francès també ho faci. Al llarg d'aquest proper quadrimestre, és a dir, dels últims mesos de l'any 2010, per entendre'ns, el Parlament Europeu i el conjunt de les institucions europees elaboraran la prioritat dels grans eixos de comunicació de cara al futur. I un d'aquests eixos de comunicació, des del nostre punt de vista, ha de ser aquest eix mediterrani, aquest ample de via europeu destinat al transport de mercaderies, que ha d'unir el Mediterrani, que ha d'unir el sud dels països catalans fins a Estocolm. Inclouria Alacant, València, Tarragona, Barcelona, passaria per Perpinyà, Narbona, Montpeller i connectaria amb Marsella i per aquí la vall del Roine cap a Lió i cap al nord, cap als Països Baixos, la vall del Rin i cap a Dinamarca i Suècia. Ara el que es tracta és aconseguir que les institucions europees prenguin aquesta decisió, és a dir, que considerin prioritari aquest anomenat eix mediterrani que va des del sud dels països catalans cap a la vall del Roine. I el problema d'aquest punt de vista és que, segons sembla, encara és més o menys escrit negre sobre blanc, l'estat espanyol preferiria un eix al centre del Pirineu, però que planteja altres problemes. Sí, l'estat espanyol ha considerat prioritari, ha qualificat com a prioritari el que anomena la travessia central del Pirineu, és a dir, sortir de Saragossa cap a Tolosa, de Llenguadoc, a través del Pirineu central. Però això implica túnels de 60 quilòmetres de túnels en total i per tant és un cost enorme i una rendibilitat econòmica molt més baixa que si passa per l'àrea mediterrània. Nosaltres estem convençuts que Europa tindrà clar que per qüestió de cost i per qüestió de rendibilitat és molt més efectiu i molt més barat construir l'eix mediterrani que no pas construir una travessia central del Pirineu aragonès. I per acabar, el tercer assumpte era la recepció de la TNT o TDT a Catalunya Nord, que és parcial, que ja existeix, que ja s'ha obtingut, però que des d'un punt de vista europeu, nosaltres el que podem fer és insistir en l'aplicació de les directives europees que el que fan és avalar que qualsevol senyal radioelèctric, qualsevol senyal de televisió o de ràdio emès en una llengua pugui arribar en el conjunt de l'àmbit lingüístic d'aquesta llengua. I per tant, que si s'emet en català des de Barcelona o des de València o des de Mallorca, pugui arribar també fins a Perpinyà, de la mateixa manera que si s'emet a Perpinyà pugui arribar... Hi hagi frontera o no... Correcte. Precisament la directiva europea el que vol garantir és que les fronteres administratives dels estats no siguin una frontera per la llengua i per la cultura.
Bé, d'una banda cal garantir que el senyal s'emeti des del sud de Catalunya, des de Barcelona, per entendre'ns, des de TV3, i que se n'emeti tants canals com siguin possibles, si tècnicament és factible, etc. Cal garantir la recepció, és a dir, cal que hi hagin prou antenes de repetició a la Catalunya Nord com per garantir aquesta recepció, i des d'un punt de vista europeu, des d'un punt de vista del Parlament Europeu, el que cal és insistir davant de la Comissió, davant del Consell de Ministres, davant del Parlament Europeu, en què les directives europees es fan per ser respectades i, per tant, que els estats no han de posar traves a la recepció d'aquest senyal. Bé, hem acabat. Moltes gràcies. Si no hi ha res d'important per afegir, un detall... Em sembla que no, i en tot cas tindrem ocasió de tornar-nos a trobar aquí i podrem anar fent el seguiment d'aquests temes i dels altres que vagin sortint. Moltes gràcies. Un plaer.